A continuació, a les golfes. El més golfo o el més poca vergonya de la vostra comparsa? Jo, jamás. A veure qui la mete mejor, eh? Amb quina comparsa us porteu millor i amb quina pitjor? ¿Alguna vez has tenido sexo mientras alguien miraba? Describe cómo fue para ti. Al carrer, un contingut de les golfes, amb Adriana Casens i companyia. Cobertura Carnaval, que ja sabeu que enguany s'integra dintre de les golfes i dediquem alguns reportatges al carrer, avui surto jo, per vindre i desplaçar-me a la seu de l'Associació de Veïns de Bona Vista, aquí als barris de Ponent, on hi ha moltes de les comparses del Carnaval, i anem a conèixer a una d'elles, la comparsa Platinum, que va quedar cinquena posició a la Rua, segona posició a la nostra enquesta de Radio Ciutat i, a més, van quedar en quarta posició a la disfressa d'Oc. Anem a veure i a conèixer què ens expliquen. Doncs ens rep la Cristina San José de la comparsa Platinum, molt bona. Hola. Avui hem vingut a conèixer in situ com esteu treballant, com esteu assajant. Altres anys veníeu vosaltres als estudis, ja queda gairebé poques setmanes. Sí, sí, o sigui, estem a full, amb ensajos, amb el local, a la disfressa, carrosses, o sigui, bueno, com totes les comparses. De fet, vosaltres teniu un altre local, que és on treballeu les disfresses, no? I aquí assageu. Sí, sí, aquí assagem disfressador, a l'Institut de Torreforta fem els assajos de rua i tenim el local de les xiques d'oro, que són les dones que fan, sí, no? Sí, les dones que fan els tratges i bueno, encara estan allí. Uh-huh. Allò que a vegades comentem de que us heu d'anar apanyant una mica aquí, una mica allà, no? Sí, sí, hem d'anar buscant llocs per assajar, per fer disfresses. Bueno, a casa meva tinc això, a casa de l'altra allò, o sigui, fem virgueries per anar assajant i per anar fent tratges. Uh-huh. Doncs anem cap a dins. Perquè ve que ja teniu un grup que està avui assajant, eh? Sí, sí, estan aquí assajant disfressador. Bueno, ara estan amb el ball de rua. Doncs vinga, estem amb el grup de ball de Platinum, suposo que una part de tots els que sou. Sí, sí, som una part de grup de ball, de disfressa, i som molts més. Quants sou enguany? Pues yo no te sabría dir, uns 70, 70 y algo, por ahí. Feu-nos una mica de recordatori de quants anys fa que vosaltres esteu en marxa, com esteu ubicats, ja ens explicava allà una mica que esteu repartits en diversos locals, no? Pues estem repartits, bueno, en aquest local a vegades treballem, però normalment estem a un local ubicat a Torreforta. D'anys, no me'n recordo quin va ser el primer, em sembla que el 2018. Sí. Uah, sí, no? Sí. Mira, veus? Per tant, vosaltres realment esteu ubicats a Torreforta, o sigui, vinculats amb Torreforta. Sí, sempre el local de taller el tenim a Torreforta i la comparsa és de Torreforta. Anem a veure si us mulleu, perquè hem demanat que estiguin aquí els més atrevits, els més golfos de la comparsa. Anem a posar una mica titulacions als membres de la comparsa, tant els que estan com els que no estan, vale? Vinga, va. Qui seria potser el més golfo o el més poca vergonya de la vostra comparsa? Mira. Ui! Jamás. ¿Y tú? Nunca. Per mi el Toni. Per mi el Toni. Sí, perquè alguna golfada així que es pugui dir? Home, el Toni és la tòxica del grup. El Toni és bueno, és que és el Toni. ¿Estàs d'acord o què? ¿Estàs d'acord o no? Bueno, en ese sentido sí. Qui seria el més puntual de la comparsa? Yo no, Layas. Sí, bueno, sí. Depende. Sí. Depende del día, ¿no? Sí, sí, sí. Últimamente sí. Pero me va ganando ella ahora, ¿eh? Mira que es raro, ¿eh? Pero... Aquest any m'he posat les piles. El més impresentable. Dels que estan aquí o dels que no estiguin aquí, ¿eh? Pot ser? Sí, sí, clar. Impresentable. Ui, no sé. Que no es presenti, sempre arribi tard.
Ui, per aquí he sentit Arantxa. Nominada d'Arantxa, no? És una compañera pues, que por temas de trabajo no puede venir, pues es la más que no viene. La más impresentable. Claro. I el més implicat. Buah, es que... Que sempre està al pie del cañón. Només un és difícil. Mi madre. Tu madre. Sor Cristina. Sor Cristina, la pobre... Está esclavizada porque no es tema de manualidades, que también, sino ella es como la parte administrativa de detrás, de preparar tecla tapa, también está. Todo. Que després la veus allà al local, a la màquina de cosir, i tu dius, ah, que estava ahí, la Cris. Sí, sí. A vegades és aquesta gent que no es veu, no? La gent que hi ha darrere treballant. Sí, sí, o sigui, hi ha molta feina. Jo que la tinc a casa, hi ha molta feina de papers, de pagos, de demanar coses a l'Ajuntament, d'un local, no sé què. No sé, bueno, que compra les entrades. La que compra les entrades de la disfressa, no sé què, tot. Molt bé. El carnaval són molts mesos de treball, hi ha molta feina, moltes hores. No sé si hi ha temps també a folleteo. A folleteo sempre hi ha temps, com? Això, claro. Sí, i aquest any a la comparsa se l'està fartant. Oh, sí? Ja ho veureu, ja ho veureu. Com que ja ho veurem? Ja ho veureu. Això no es porta perquè sí, eh? Ai. O sigui, als locals feu coses o no? No els... Bueno, al local no, home. Hi ha senyores grans al local. A veure, no, al local. Són les que més parlen quan estan al local, són les que més parlen de sexe i d'això. Bueno, la gent gran també. Ojo, jo me'n recordo un dia que van vindre a prendre mesures a un noi que era així com a l'esvel i estaven, a veure, que te vuelva a tomar la medida i jo, mírala. Ei, que al nostre programa tenim les iaies golfes i també follen les iaies. Home, clar, és que si no hay que darle vidilla al cuerpo. És que és... Molt bé. Però hi ha rotllos també? O... Perquè algunes comparses, per exemple, demanen matrimoni. No, amb aquesta, de moment, no. No, rotllos aquí. No, no n'hi ha. Fem una mica de balanç, una mica de valoració, no, de la passada edició, que va obtindre bones posicions. Tinc aquí apuntat la cinquena a la Rua, segona en la nostra enquesta del Carnaval i també la quarta posició en la Disfressador. Sí, estem molt contents perquè som una comparsa nova i clar, normalment les comparses noves costa d'arrencar, no? I quedar en una quarta i quinta posició és molt guai. Ah, recordem-nos la temàtica, perquè és una mica difícil de pronunciar, no? Sí, la temàtica era del Ragnarok al Valhalla. Vam apostar una mica fort perquè vam fer la meitat de la comparsa anava del Ragnarok i l'altra meitat del Valhalla. Llavors realment va ser com ser dues comparses. A més érem el doble, em sembla. Érem quasi el doble, sí. I clar, vam apostar una mica fort i vam dir, vinga, intentarem portar dues barreges de música diferents, dues carrosses totalment diferents, dos tipologies de tratge diferents, llavors anava una mica per aquest camí. Aquesta temàtica, en què consistia una mica i per què va sorgir aquesta idea? Doncs, bueno, Lídia, que avui no pot estar, va ser la cabeza pensante, com sempre, de la temàtica i doncs, volíem diferenciar tota la part dels vikings, de la part de la guerra i més agressiva, i després l'altra part, que era d'aquestes valquíries, tota la part bonica, que té aquesta mitologia. Molt mitològic, que a vegades és el que sorprèn a la gent, no? Les coses una mica menys vistes. Sí, normalment, bueno, de temàtiques quasi que ja ha sortit tot. O sigui, avui en dia costa bastant de ser innovador i creatiu i dir, bueno, li has de trobar temàtiques de tota la vida una mica al punt B, no? De dir, li he de trobar l'altra cara, però sí, jo crec que va ser original. Anem ara a donar titulacions, vale? A les altres comparses. Quina seria potser per vosaltres la més top, insuperable, aquella que tingueu potser com a referent? Sí, Aerodance. Per mi Aerodance. Per mi també. Aerodance. Sí, és que m'encanten les coreos d'Aerodance. I els trajes són molt top. La més catastròfica, la que s'hauria de retirar? Uf. A mi no me preguntis això. Què retira? A veure, per aquí? No, que la capo. És que retirar, jo crec que no, el carnaval, no és perquè retiri ningú, no sé. No us mulleu, eh? No. Hem anat altres compasses i us han dit a vosaltres, potser. No m'ho crec, no m'ho crec. Ara bueno, que estem pujant, no. La més arriscada, la menys arriscada, la que sempre va a lo fàcil. La menys arriscada? Alguna que hagueu vist i que hagueu dit, bo. És que bo. La bota, potser. La bota, potser. Les satíriques? Sí, sí. No, no... És que jo crec que tothom arrisca la bota, sí, així que tirar-lo... Bueno, això és divertit, això fa gràcia. Sí, sí. Que és un altre estil, no? Sí, és més... Sí, no és tan com... Crec que era les que
competeixen cap tira a lo fàcil. Jo crec que totes s'ho intenten currar d'alguna manera. Ja sempre diuen que cada vegada hi ha més nivell, eh? Sí, sí, sí. És que aquest any jo crec que és dels més difícils, eh? Aquest any ho pensàvem, fèiem balanç per les que... Heu anat veient el que la gent publica, no? No, i el que es parla també, no sé, jo crec que aquest any serà dels més difícils fins ara. Sí. Amb quina comparsa us agradaria Ragna? Jo amb Spectrum. Oh, sí. Sí, jo amb Spectrum també. Per què? Ah, jo perquè tinc a família allí, no per res. No, jo perquè crec que és una de les comparses també noves, que sempre està pujant igual que l'altre, i a part que ens... Que vau sorgir més o menys a la part, sí. No? I bueno, que també som molt top. Llavors, m'agradaria regnar amb ells. Esteu d'acord per aquí? Sí? Spectrum? Sí. Vale. I amb quina no us agradaria regnar? No encaixaríeu, no... Jo crec perquè són potser més elegants, més amb nou ritme. Perquè som molt de balalai nosaltres. Sí, sí. Però no perquè som molt elegants, estil. Molt rectes, molt... O jo des de fora els veia així. Però jo crec que això, però perquè són bastant diferents. Mm-hmm. Amb quina comparsa us porteu millor i amb quina pitjor? Millor? Jo amb Spectrum, penso que amb la gent d'Spectrum m'ho porto molt bé. Bueno, els amagradans perquè porten Montsells també. Som i serem... Bueno, és que... És que hi ha moltes. És que no ens ajuntem amb algú de cada comparsa, llavors ve amb totes, jo crec. Teniu integrants que provinguin d'altres comparses? O sou... Per exemple, jo vinc de Magic Dansa. I per què? L'any que vam sortir junts Magic Dansa i Platinum, me va agradar molt estar aquí. I em vaig quedar aquí. La primera prova és a veure quina parella unfla abans el globo. No, està pitjor. Bueno, doncs primer punt per a aquesta parella. Per conèixer les parelles, van, dieu-nos els noms. Elena Vilana. Cristina San José. Toni Jiménez. Mireia Gutiérrez. Raquel Galende. Yasmina Romera. Nerea Pulido. Jonathan López. Vale, doncs el primer punt el tindrien elles, eh? Vale, ara... Ah, no l'heu aconseguit encara un fla? Sí, ja està bé així, sí. Ara el lligues. Vale. Ara el contrari, a veure quina parella l'explota... En parelles, la postura que vulgueu. Vinga, va, primera parella. A veure, canviem la postura. Sense mans, eh? Així. Més força. Canvio de postura. Vale, molt bé. De moments ells s'han tardat menys, eh? Va, següent. Sense mans, eh? Llavors, com que no fa pressió, no hauré de fer més força. No peta, clar. Vale. A veure els últims. Vale. Ui. Una mica a la part, eh? La següent prova la faran les dues parelles. Heu d'encertar el boli dins de l'ampolla. Lligant-vos-lo aquí darrere, vale? Va. A veure qui la mete mejor, eh? Venga, ara. No ha entrat encara. Té que quedar dins. Ui. Ara! Molt bé, la mete mejor, eh?
Per enguany, què esteu preparant? Quina és l'aposta d'enguany? Doncs aquest any és l'altra dimensió, o sigui, arribarem d'un altre planeta aquest any, totalment diferent al que vam fer l'any passat. Pues que no sé què dir. Perquè va ser... Què és el que es pot dir i el que no, no? Serà molt guai, serà molt guai. Estem molt contents aquest any. I aquesta idea com va sorgir? Qui la va... També la Lídia? Bueno, tu? Sí, sí, aquesta idea jo portava un temps que la tenia rondant al cap i al final, pues, mira, l'hem tirat endavant i estem molt contents aquest any, sí, sí. Una vegada teniu la temàtica, la idea, com es comença a treballar? Suposo que per una banda els dissenys, músiques, també les estructures. Bueno, la veritat és que fem una mica pinya, quedem tots una mica i diem, bueno, jo proposo això, jo proposo jo, fem una mica brainstorming i després s'escull de cadascú pues, el que ens sembla millor i després entre tots fem música, sí, que també anem mirant sobre la marxa. És tot en conjunt, ho fem tot, sí. A veure, dels que tenim per aquí darrere, qui s'ocupa de què? Expliqueu-nos una mica. Mira, aquí tenim a la reina. La reina. La reina. Difresa, difresa. Difresa d'or, tu enguany, eh? Sí. Digue'ns el teu nom i cognom. Yasmina Romera. Què suposarà per tu, doncs, portar enguany la disfressador? Bueno, ahí muy histérica, pero un orgullo. Llevo muchos años saliendo y es muy guay. I com va sorgir que fossis tu? Ho has demanat tu? T'ho van dir? No, bueno, me dijeron ellas, pero bueno, muy contenta. Com t'ho vas prendre en el moment en què t'ho van dir? Ah, muy bien, llorando, como siempre. La resta són tots de ballarins, ballarines o també s'encarreguen de... Bueno, és que tots, en realitat... D'una mica de tot, no? Sí, tots fem de tot. Sí que és veritat que el que estem aquí avui, bueno, t'ho podrà dir, mira, aquesta noia d'aquí t'ho podrà dir. Perquè... A veure. Pero sí, yo soy bailarina y en parte me encargo de hacer manualidades, parte del diseño, bueno, junto a Cristina, hay que decirlo, somos las dos diseñadoras. Y este año me he encargado principalmente de cortar casi todas las piezas que lleva el traje. Bueno, ¿sempre hi ha qui curra més i qui curra menys o què? Sí, no, porque yo puedo currar más, pero a lo mejor luego están las chicas de oro, que hay que mencionarlas, por favor, que son las que cosen y son esto. Entonces, sí que curramos más y menos, pero luego las gallinas generan por las que salen. Vinga, va, ara la parella que ha guanyat. Tenim ara les cartes golfes. Les podeu remoure i heu d'escollir quatre cartes. Quatre cartes, dues les haureu de respondre a vosaltres i les altres dues les podreu derivar a algú dels presents. Coge dos tu i dos la tòxica, va. Ara la tòxica. Vale. S'ha llegit la en veu alta, quina s'escolliu? Així quedarà més. D'estes dos? He d'escollir dos per vosaltres i dos per a la resta. I ara la reparto. Amb quina us heu quedat? No l'he leído, eh? Ah! A la Leo. ¿Alguna vez has tenido sexo mientras alguien miraba? Describe cómo fue para ti. La pues sí. Sí. Pues muy morboso. ¿Y tú? Yo como mucho las perras. O el bebé, porque es una cosa... Escúchame. Sí, han venido del cielo. Mira com riuen, per aquí. Vale, i l'altra carta és? ¿Qué tipo de juegos previos te citan sin vuelta atrás? Buah, el cuello. El cuello y los masajes. El cuello es erótico, ¿eh? Sí, maravilloso. ¿Y a tú? Masado. Que te agarren fuerte, te torturen un poco. Va fort, ell, eh? No, fuerte. Fuerte. Vale. I les dues que heu descartat? Pues una pa ti. I otra pa ti. Va, veniu cap aquí. A veure, què t'ha tocat a tu? ¿Has experimentado alguna vez un skirt? ¿Has estado... ¿Has estado con alguien a la que le haya ocurrido? Saluda a los papás. Hola, mamá, papá. Potser sí. Potser sí. Vale. ¿Y la otra carta? ¿Alguna vez has mirado a otra pareja teniendo sexo? Si no lo has hecho, ¿te gustaría? ¿Por qué? ¿Y por qué no? Pues de momento no. Y me gustaría... Hay que probar de todo, ¿no? En esta vida, si no... Vamos, mal. Vale. Quins objectius us marqueu per enguany?
objectius. Jo no caure, de moment no caure, doncs per mi ja he guanyat. Jo és que aquest any estic gaudint tant amb la música, amb els balls, amb els tratges, jo és que era el que volia. Feia temps que ho demanava, llavors jo per mi jo ja estic feliç. No sé, jo que agradi molt. Que els punts que l'any passat van dir, pues aquí us heu quedat curts, que aquest any diguin, hòstia, l'ho he vist peta. Jo això. Sí. Jo... arribar al pòdium. Top 3. Sí, mínim. O sigui, millorar les posicions dels darrers sí, anys. Eh? Sí, sí. I donar que parlar, que sempre ho fem, la veritat. O sigui, jo amb això ja estaria molt contenta, perquè Platinum, encara que no guanyi, sempre dona molt que parlar. Però si, a més d'això, guanyem alguna cosa o disfressa o rua, doncs clar. Home, això sempre... Millor que millor, no? Sí, sí, està. No comenceu sempre... a preparar-ho tot. Sempre diem que s'acaba un carnaval i comença amb un altre. Sí, o sigui, mira, abans fa una estona ja hem dit... temàtiques per l'any que ve? O sigui, encara no ha acabat aquest carnaval que ja estem pensant el de l'any vinent. Sí que és veritat que quan acaba el carnaval pensem temàtica, però sí que ens deixem una mica de marge d'un par de mesos de no fer res, perquè estem fins aquí del carnaval. O sigui, fins que tornen les ganes una altra vegada, un mes i mig, dos mesos. Però una vegada tenim ja la temàtica escollida, ja anem buscant idees, teles... jo me penso que aquest any, me penso que al maig o així ja teníem... I una setmana després. Bueno, ja... Sí, o sigui, l'abril-maig ja comencem a fer dissenys, anar a buscar teles, i els balls sí que comencem una mica més tard, però bueno, aquest any a l'agost, sí, agost-setembre. Què és el més complicat potser de tot, el que se resisteix? El tratge. El tratge per mi, bueno, per mi, clar, jo, igual ella et diu que no, perquè ella és una manitas, però per mi el disseny i confecció del tratge, per mi és el més complicat. Bueno, i coordinar una mica tothom també. Que tothom vingui als assajos... La coordinació també és difícil, sí. Però bueno, per això comencem tan aviat. Molt bé, doncs nosaltres agraïm que a Platinum doncs, s'hagueu obert les portes d'aquest local, que encara no sigui vostre, doncs ens heu pogut explicar tot el que esteu preparant per enguany. Esperem que tingueu molt bon carnaval i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies.